Hola a tots i totes, benvinguts a Fem Esport, benvinguts un dia més a la barra lliure d'opinió, on anem a parlar una vegada més, i això és sorpresa, de bàsquet. Per primera vegada en esta temporada, dos setmanes seguides, de barra lliure de bàsquet, però és que l'actualitat i la situació ho mereix. Venim de perdre front a Llíria 72-81, perdó. Venim de saber ja quins són exactament els rivals que en tindrem en la fase d'ascens, i a més també coneixem ja quina és la seu on es viurà eixa fase d'ascens per aconseguir l'ansiat somni d'estar la propera temporada en Le Plata. I per a parlar de tot això i de tot el que es dona la gana als nostres col·laboradors, tenim avui, en primer lloc, a Berna Martínez. Berna, molt bona vesprada. Bona vesprada, Marc. Has passat de ser el pessimista a l'optimista. No, a ser el realista. Ah, vale. No? O sigui, sempre has sigut el realista. No? Exacte, sempre realista. Ja vaig avisar, ahí estan les coses. Jo espero que d'ací una setmaneta estiguem molt millor i estarem celebrant algun triomf. D'ací una setmaneta encara no haurem començat. Adrià Camarena, molt bona vesprada. El dijous sí. Bueno, sí. El dijous comencem. Ja, però, bueno, a aquestes hores sí que s'haurà jugat, és veritat. Sí, sí, és veritat. No va soltar un improper i no vaig a dir-lo. Adrià Camarena, com estàs? Pues sí, així estem, en el programa de Berna, Alberto i jo. Encara que al vegades t'olvides un poc de Berna i de mi, però bueno, encantat d'estar així. És que tenia que començar així. Què passa? Ara anem a... No vos agrada l'ordre que posen les xarxes? No, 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 clase de yoga este matí, estic un poc nerviós i a més vinc en la feina feta, lo qual encara em posa més nerviós encara. Així que res, gràcies per una altra vegada. Si no has anat a yoga este matí, pots veure-ho a través de telesafor.com en yoga a la mar. D'acord. Home, sempre és millor anar in situ. Alberto Landete, bon dia. Bona vesprada. Bona vesprada. Com sempre, un plaer estar així amb tots vosaltres. Tu sé que ve preparat, eh? Jo vinc preparat. I a tu no t'ha passat jo les estadístiques? No. Jo m'he fet la meva tauleta Excel. Sí, sí, del Excel. Excel, datos de la Federació Espanyola de Baloncesto. Chaval. Bueno, anem a començar pel principi. Bueno, quin voleu que siga el tema d'inici? La derrota front a Llíria, els insults no insults de Víctor Rubio, la seu de la fase d'ascens, els rivals de la fase... Què vos apetís més? Home, per ordre cronològic tindria que ser la derrota. Bueno, què vos apareix el partit front a Llíria? Què comença? A veure, jo he estat un poc analitzant, però si vols, a grandes... Jo penso que el partit, el Llíria el va tindre on va voler, i mira el que dic, o sigui, penso que nosaltres vam pecar de moltíssimes coses. I a part, ja no vull, ara entraré després, un a un, o els que penso jo que van donar mitjanament la talla, i la gran majoria que penso que va ser un autèntic desastre. I en alguns se'n sorprèn, en altres no tant, però em preocupa molt. Em preocupa molt la tendència, no sé si el que parlàvem antes, en petit comitè del nerviosisme de jugar en casa, cosa que no entendré mai. Però bueno, jo crec que mos van tirar molt a la línia de 3, no mos van deixar jugar un joc interior el Llíria. Víctor Rubio va fer el partit que va voler, va fer el que li va donar la gana en nosaltres, òbviament coneixia a part de la plantilla i sabia del que podia apretar. De la mateixa manera, una setmana antes així parlàvem de jugadors com Cerdán, com de Chimo, jugadors suposadament que anaven a ser els que anaven a marejar-nos, i veient les estadístiques, ni moltíssimo menys. No res en comparació a altres jugadors que mos van tocar la cara ben tocar. No podem confiar en els triples de Requena, no podem confiar, mos va donar esperances, sí, o sigui, espectacular, però tu no pots... No podem confiar, vols dir, en que no val sols en això. Òbviament. Necessita un acompanyant per això. I bueno, i és un poc, ara entrarem després un poc més, però bueno, la reflexió dona pa molt, òbviament, hi ha moltes coses que veure, però... La veritat és que jo estic un poc decepcionat, la veritat, en la imatge que vam donar el dissabte i, bueno... Un poc acollonat també en el que ve ara, en els partits que venen després, no? I amb uns rivals molt complicats els que ara parlarem. Per ahir, què penseu del partit? Jo vaig a parlar jo primer, que soc el que ho va veure a rateig, que no ho vaig veure molt. Vaig seguir per les xarxes socials, després m'ha vist en casa, en YouTube, per Telesafor, un poquet del partit, anant passant, anant sentint-vos a vosaltres conforme parlàveu i què dieu del partit. I jo ja ho vaig avisar, és un equip molt bo, però que tres partits importants i tres partits en casa contra les dues finals de la temporada passada i esta no s'ha sabut guanyar. Jo penso que Víctor Rubio en les declaracions al final del partit ho tenia molt clar quin era el seu propòsit i li va aixir perfecte.
No, això està clar. I així que, segons, donem gràcies que estem classificats. Collo. Que el Molina no, o sea, és una final que estaven classificats ja els dos. I no passa res primer ni segon. Sí que és de veres que te'n vas a un grup molt més difícil, però bueno, això ja parlem ara després. I res, espero que en Lluc Major siga molt millor els tres partits. Alberto. Bueno, jo seguint un poc el que estan dient Adrià i Bernat, a mi el que em va sorprendre també un poc va ser la intensitat en la que vaig ir a jugar el Llíria. O sigui, jo, el primer quart, segon quart, dic, del segon quart no passen. Van estar tot el partit superenxufats i al final Víctor se va portar el partit, com dia Adrià, al seu terreny. I, bueno, pues, Requena mos va donar un fil d'esperança, van remuntar 16 punts, crec, no? Van remuntar 16 punts, mos van clavar uno per damunt i vam arribar quasi a la línia de meta i va tornar a la dinàmica que portava el partit abans. Pues un poc decepcionat i preocupat, perquè el que se ve ara, pues, pinta complicat. Però, bueno, pense que ahir precisament vaig estar parlant, pues ho comentava antes, vaig estar parlant en un jugador del primer equip i me va dir que... Aquesta bueno, declaració sorprèn, que els, ara les dius, però els, a mi sorprèn una barbaritat. Digues. No, no, que igual dic, li vaig dir, quina putada que mos anem a Mallorca, tal i qual, això i allò, i diu, no, si, igual estem contents perquè igual mos ve bé no jugar en la pressió d'estar davant la teva ficció, diguem. Dic que em sorprèn perquè a priori hauria de ser positiu. No. Sí, tu pots mirar, són dos... O sigui, nosaltres sempre ens hem vanagloriat de que som la millor afició de la Lliga EVA, que és cosa que no posa en dubte ni un 1%, i que ajudem al nostre equip a través de l'afició, estant damunt, sent calents, clavant pressió als rivals, traguem de joc a certs jugadors en certs moments per la mateixa pressió, però ens sorprèn, no puc evitar que ens sorprenga, que eixa pressió també l'estem clavant els nostres jugadors i estem provocant també que es pugui perdre algun partit també per aquesta pressió. Eixa pressió, jo durant la fase regular, en la lliga regular, la veig molt bé, els jugadors poden jugar amb ella, però quan es planten tres partits importants, ho torno a dir, eixa pressió és molt gran. És molt gran i en casa és més gran encara. I els rivals van amb moltes més ganes. Si arriba a ser el partit en Llíria, jo penso que guanyem. Jo penso que guanyem, perquè així ve el Llíria, venia amb moltes ganes. Amb moltes ganes de guanyar. Jo també penso que no, o sea, en el Gandia tenim equip i tenim jugadors que estan que no en tot el meu respecte... Que no reconeixes, no? No, que no reconec. Vull dir, una cosa és que a Rodilla, que és un més jove, no? O jugadors de la talla... Vale, ok, d'acord. Que estiguin un poc més cohibits, però Unai Zamora... Unai Zamora és una persona que és que jo crec que li agrada aquesta pressió, és com Ximo Roden, per mi són dos personatges que es pareixen a això, o Vera, o Soler, o Llopis, vull dir, estem parlant de jugadors que no, que venen també d'altres equips, inclús alguns d'ells que no han jugat en pavellons menuts, que han jugat han jugat partits igual o més importants que el que van jugar l'altre dia. Aleshores, jo penso que l'excuseta aixa no mos val. Jo penso que el que hi ha que fer és, òbviament, que cada un reflexione. Jo hi ha jugadors que estic donant-los molta... Tinc molta esperança en ells i que m'estan tirant per darrere perquè m'està costant. Però vols personalitzar o...? No vaig a fer-ho, perquè penso que també la nostra... No és positiu. No és positiu, penso que a pesar que avui vinguem en una manera un poc més crítica, penso que també el nostre també és donar-li molt de suport, pensar d'una manera positiva, bàsicament perquè així no estem en d'ací dues setmanes, que estaríem així, estarem, no sé, en botilles de xampan o tiramos les navaixades uns als altres. No, jo penso que avui és dia de mirar en positivisme, però a la vegada, com ha dit Berna, siguem molt realista, o sigui, no és... No és fàcil, veus els números, veus el... Contra un partit contra el Llíria, que per mi, sincerament, tampoc és que em pareguera un superequip. Hem agradat molt com a jugar. Bé, d'acord, però... Estic d'acord, però tu agarres un 1-1, un 4-1-4, un 4-1-4, i
I per mi no hi ha color. Per mi, individualment, l'equip nostre era molt, molt superior al Llíria, i així ho vam dir. I ara les persones que tenien port era a favor. I sobretot el que han parlat tota la temporada, el bloc. O sea, el bloc, l'equip que nosaltres tenim, 8-9 jugadors que poden ser titulars. Sí, sí, sí. Llíria igual no tant, però el dissabte no se va notar. Jo, de totes formes, ho vaig dir al final del partit, en el mateix directe que van fer en Telesabor, li ho vas dir al propi Alejandro Mesa en l'entrevista que li vaig fer. Sembla, i me molesta un poc de dir, sembla que ja siga un fracàs la temporada. Perdre contra Víctor Rubio en casa, quedar segon. Cert és que te'n vas a un grup molt complicat, comparat al que podries haver tingut si hagués guanyat el dissabte. Però, ostres, jo al final del partit del dissabte vaig veure, vas tindre una sensació de que el pavelló, com a que es notava com un fracàs, i jo vaig dir que vosaltres estàveu prou quan jo em despedia i digueu, este no es calla, però és que volia reivindicar sincerament que la temporada per a mi és sobresalient, que s'han perdut sols 3 partits de 26 o 27, no? Tinc així, no? 22-3. I estem parlant d'una temporada que per a mi és un 9,7. Falta el 10 haguera sigut guanyar ahir, però guanyar el dissabte, però estem parlant, per a mi, una de les millors temporades, millor inclús que la de la temporada passada. Marc, nosaltres, vull dir, ostres, i me senta mal que li tiren coses encara a aquesta plantilla. No. Lo digo de verdad. Nosaltres, anem a veure, quan tu tens unes... Anem a veure, ells mateixa mos han ficat el nostre nivell d'exigència molt alt. És dir, estan fent unes molt bones temporades, l'any passat segon, no? Segons, este any primers, i mos han quedat a les portes. Vull dir, ells, el nostre nivell d'exigència puja, con lo qual les nostres exigències i el que esperes de l'equip, pues, també són expectatives més altes. Evidentment que no és un... Si no pugem, no serà un fracàs. Bueno... Sentiu ante tu compo. Sí, correcte. Sí, la filosofia eixa... pensa que no serà un fracàs. Ja està, pensa que no serà un fracàs. Crec que ens pot beneficiar el que ahir no em va dir aquest jugador. És dir, jugar fora i no tindre pressió. Dos punts. O sea, per dues coses. Una, tenim l'experiència de l'any passat. Ja han jugat els play-offs, no sé la resta d'equips, bueno, Llíria, crec que la majoria de jugadors no han jugat ni de conya, i els altres realment no ho sé, per què vaig a dir-ho, no tinc ni idea. I després que juguen fora, es lleven la pressió extra que tenen per ser anfitrions, diguem. Però aleshores els que anem a Mallorca la setmana que ve, sí, en silenci? No, però no. Ah, no. No, en silenci, no, però no serà... No, anirem en bombo, anirem en bubucelas... Correcte, però no seran les 1.200... No seran les 1.200 persones de l'any passat. És el que em referís. I poden jugar sense pressió. I així, jo tinc estadístiques i tal i qual, però mentalment... Però les estadístiques se'n poden anar totes al palco i no serveixen per res. Quan això, quan lo mental... Estàs millor mentalment. Jo crec que no és un fracàs. I no, és de veres. Fa un moment també dic que sí, eh? No, però és un fracàs. No és un fracàs. Perquè estàs dins de la fase d'ascens. Ara és quan toca donar el callo. A mi perdre contra el Llíria ni me va ni me viene. Tu saps que ja et jugaves. En la fase d'ascenso, punto, s'acabó. Ara és quan tenen que ser els jugadors. Jo m'alegre que hagi tocat fora. Jo quan vaig ir fora vaig posar pel grup de la penya. Ara pugem. Ara quan es puja. És de veres. És que... No, és que... Canvi radical, eh? Després de veure-ho de l'any passat així en casa, jo sols desitjava que no tocaran Gandia. Era l'únic que volia. Jo pensé que sí que seria un fracàs. I a més, per culpa nostra. Per culpa vostra, sí, sí, totalment. O sigui, pensa que se'ns ha comptat tota la temporada, se nos parla comptant des de fa un parell d'anys, que així només n'hi ha, així no es guanya la Lliga. Així no és una qüestió de guanyar la Lliga, així no és una qüestió ni siquiera de guanyar el partit. Així l'únic que hi ha que fer és pujar a la plata i demanar a l'Ajuntament de Gandia diners i tindre el no sé quantos i tindre més mitjans. Vull dir, nosaltres mateixos mos hem alimentat el que això, si no funciona, és un fracàs.
i ho han fet totes les setmanes. I qui diga lo contrari, no, i que diga lo contrari és mentira. Al final nosaltres som els primers de que com no anem a veure un fracàs si nosaltres no parem de parlar de la plata. Tu saps que el, bueno, no ha ningú altre equip aquí, no, que ja ha quedat últim o penúltim. Però està comença la temporada en ja, o sea, comença la temporada, encara no comença la temporada i ja estem pensant en la plata. O sea, donem mireu si som que a vegades som curs de molleda. Donem per sentat que el punt de partida de la temporada són la fase, no? La fase d'ascens. O sea, la nostra temporada comença el dijous que ve. Però bueno, que això també... I l'altre és anar allí a fer-nos quatre cervesetes als amics, literalment. Aleshores, aquesta història mos l'hem cregut tots. I és així, eh? És trist, sí, perquè pareix que la feina feta per els jugadors com a que no val res. Però bueno, així... nosaltres, si no haurem guanyat l'única copa que s'ha donat, que jo he vist donar, que és la del dissabte, o no? Uh-huh. Al final era una copa, era un triomf, era una grada tal. S'ha perdut, ahí tens el primer fracàs, i sí, és el primer fracàs, una final de conferència. El segon, la pujada, els play-offs de dijous que ve. Per a mi és un fracàs, òbviament. De totes formes, sí que és veritat que ens hem venut des dels propis mitjans de comunicació, jo el primer, que l'objectiu és la plata, però perquè és que l'objectiu és la plata, vull dir, és com dir que... L'objectiu del club. Clar, però és com dir que, no sé, que el Barça, l'objectiu no és guanyar l'Eurolliga, però clar que l'objectiu és guanyar l'Eurolliga, i t'has que dir-ho del principi, i tot el que siga no arribar a la final de l'Eurolliga, pues no serà positiu. La dinàmica... Pues el mateix és... La dinàmica de les últimes temporades, és dir, la temporada passada que des a veure, l'anterior temporada ja fas fase de descens. Fas fase de descens, però que és primer. O sea, en 10 o 11 partits seguits guanyat, correcte, ja vens d'eixa dinàmica, agarres la temporada passada i quedes, crec que quedes segon, però bueno, jugues fase de ascens i te quedes a les portes. I esta, bueno, pues quedes primer. Però també vaig a dir-te una cosa, perdona que el talli, Alberto. Així en este mateix, grup mediàtic, tant en tele com en ràdio, tant la presidenta com el director esportiu com el tresorer, claro, són els primers que diuen objectiu Le Plata, tenemos que estar en Le Plata. Vull dir, és que és l'objectiu esportivament parlant. Un altre tema és que puc aconseguir fàcil o no, evidentment fàcil no és, però l'objectiu és... Al final, la paraula fracàs... Sí, a veure, la pots mirar des de molts punts de vista, moltes vegades. A mi, com a club, pot ser un fracàs. Ara sí, jo, els tres partits que venen, veig a un hobby com la vista mitja temporada a tope, a un Joan, com toco, al Requena, tal, a un any més vaciló que mai i on el volem. Vull dir, i podria dir-te a Soler, a veure com toco, bueno... És que si veus així, n'apugem. Si tu veus això... Claro. Bueno, claro. No és això. O sea, per a mi no és un fracàs. Ja, que si estan així... Si el tio està enxufat, si van a mort i es deixen la pell i tal... Ara, si me preguntes què és el que me preocupa a mi d'alguns últims partits, com va dir Berna, que no han guanyat i tal, pues en algun moment és l'actitud o la falta de confiança. Jo no l'actitud personal, sinó la falta de confiança i de creure segur no mateix, així que jo... Encara que avui crec que ha sigut, òbviament, més crític que mai, jo ho dic, o sea, que es tanquen, vamos, 10 hores tancats en un quarto i que pensen que són dels millors equips i que valen molt més cada un individualment d'estos menys 2 de puntuació de hobby o menys 6 de Joan Hernández, que per mi és intocable, o per no dir-te altres puntuacions que ni se les has... Bueno, però és un partit, Joan. De totes formes, és que també te vaig dir una cosa. Sí, mira, jo parlant en l'entrevista que vas tindre a si mateixa en Alejandro Mesa, jo li preguntava, quins jugadors serien vàlids per a Le Plata en el cas de que pujarem? Ojo. No, i és que pràcticament es deia tots. Són jugadors, la gran majoria de Le Plata. No és broma, això. I jo no crec que ell ho farà per quedar bé, eh? Jo estic segur que molts són jugadors de Le Plata. Justament els dos que has dit són dos jugadors de Le Plata. I que es quedarien en Gandia si es pujaria. Si es pujaria, sempre i quan les condicions després contractuals i extraesportives anaren. Però si es pujaria, són dos jugadors que es quedarien en Le Plata. Jo no vaig dir-te lo contrari. Però que tampoc se mos prenen la boca. Vull dir, és que el sistema sí com que, bueno, calma, vull dir... També n'hi hauria que fer canvis, evidentment. N'hi hauria que fer canvis i que... Clar, evidentment.
Sí, sí. Que, se hauria de millorar. Vos I jugadors que són de 30 partit... minuts passarien a ser jugadors de 10 minuts. Està ja, clar. Però, I vos recorde que el partit del dissabte era una final de conferència. Vull dir, és que pareix que si fora un partit més... No, no, era... I els partits importants són els que s'han de donar la talla. Tu pots arribar a la final del Muigues, que si no guanyes no seràs mai recordat. Joder, és trist dir-ho, és molt dur. Bueno, sí, sí, de los segundos nunca se acuerda nadie. De los segundos no se acuerda nadie. I nosaltres estem així per a animar, per a lluitar, per a aconseguir aquest ascens a la plata. Així que... Pues el programa, Marc, el programa d'avui té que durar una hora i mitja perquè estem girant. Pareixem argentinos. Encara no comencem. Pareixem argentinos. Anem a canviar. No em va agradar res. Vale, jo què sé, canvio radical. No va veure un poc així, un poc prepotent el senyor Víctor Rubio en l'entrevista? Jo vos ho dic, que el vaig anar a saludar-lo. Vaig anar a saludar-lo i vaig donar-li una bona. Jo també, vaig anar a la bona. Ell, molt correcte, com sempre, però el vaig veure després en tu, en l'entrevista que, li va ser al final del partit. Soc jo. Soc jo, en sèrio. No, digueu-me, al millor soc jo. No, no ha vist l'entrevista. No ho sé. No puc opinar. Havia guanyat, senyor no Rubio, jo què sé. No, però tens raó. Jo he de dir, jo estava serio. A mi em sorprèn perquè jo a Víctor Rubio l'hauré fet 50 entrevistes, i jo crec que són moltíssimes més, i les dues últimes, que són la del dimecres passat, i la del dissabte, el vas veure serio, molt serio, molt... I em sap mal, perquè a mi em sembla un tio increïble. No, a mi també. Però molt serio, molt dolgut en el club i en part de l'afició. És sensació, això no m'ha dit completament res, però sensacions. Dolgut en el club i en part de l'afició. I sí que... a Víctor Rubio tu li fes una pregunta antes i es tirava 5 minuts contestant-la i t'ho explicava tot al dedillo i no era el mateix Víctor Rubio que quan estava en Gandia. Pot ser també que és de veres que jo esta temporada no vull saber, no sé si és aquest motiu o no, i potser hauria de preguntar-li'l. Jo no li he donat la bola al Llíria perquè jo considero que jo he seguit la temporada del Llíria, però informativament parlant considerava que sí, interessava més parlar de no fer bàsquet. No sé si això pot que hagi sigut un problema. No tinc ni idea. No ho ha parlat en ell. Però a mi em sorprèn molt si no ho entén la seva resposta a les meves preguntes. A mi no em va agradar la pregunta que li vas fer, la pregunta no, la resposta que li vas fer en plan del tema de... Si era un caldeamiento bueno o malo, no? L'afició i vas... Va dir com que algú havia dit a la gent... Jo volia preguntar-vos, perquè jo estava lluny. Que clavara canya, que insultara a ell. Jo vaig entendre... Imagina que això mai en la vida... Jo vaig entendre que en este partit no havia passat. Que veia... Que era... Exacte. L'any passat. Correcte. Pues jo vaig entendre el contrari. A lo millor seria un moment de... Seria qüestió de preguntar-li. Però vau sentir insults vosaltres? Jo vaig dir una cosa. En algun moment, sincerament. Però insults fora de lloc. No un que se besen, que sí. Que en zona no, sonar. Jo te puc assegurar que estava en el cantó que tenia a la penya del Llíria de cara, que ara parlaré d'això, i tenia darrere, no, és que és de veres, és que estic... Ja... Bueno, però la penya del Llíria, a lo que vas a dir eren xiquets. No, bueno, bé, d'acord. Eren xiquets. Però bueno, anem més fàcil, espera, que si no n'hi ha context. Bueno, no, però és que no vaig a clavar-me ahí, no vull dir res, perquè... El 90% del resto de la grada va estar a un nivell excepcional, molt bé, enhorabona, o sea, molt bé, chapó a l'afició, ¿vale? Quatre deberes, que quatre niñatos allí van fer coses que no deurien haver fet. Però bueno, té igual, independentment d'això, jo te puc assegurar que res, o sea, absolutament res des de la grada, no res. I me toca un poc els nassos de que inclús comentaris de burla, de no, normal, així la fase de descens com s'ha de fer en Gandia, si en l'afició tan pirà que teniu i tan xillona i tal, pues disculpe que vos digui, no sé qui, o sigui, qui ha sigut la persona o qui es pensa això, però jo el dissabte vaig veure una afició del Gandia fent la ola, xillant, vull dir, com toco, no vaig sentir cap càntic, cap xillit fora del... que en altres partits al llarg de la temporada sí que hem tingut que dir, ei, calma. Baixeu el tono. Baixeu el tono un poc, nosaltres no volem...
Però és que també jo ja, hostia, estic un poc cansat de que tinguem que ir cada setmana que venim així donant la mateixa explicació de que la penya... De jo, que tal... va fer també una cosa que no em va... Perdona. Sí, no, que va fer una també, Víctor, al·lusió a com a que los jugadores del Gandia havien hecho teatro, que muchos aspavientos i tal, però és que van clavar canya, també, tio. O sea, i el àrbit també va estar un poquet... Els àrbits van estar fluixets. I si de algo mos van queixar mosatros en concreto, crec que l'afició, va ser de l'arbitratge, però jo crec que en ningú moment... Jo vaig anar a parlar amb Ximo Ròdenas per a donar-li enhorabona per la victòria. Ximo, el coneguem de fa anys, i vas anar a donar-li enhorabona, vaig estar parlant amb ell i demés, i és que em va dir un poc el mateix discurs, però de forma molt més amable, és més, estava content, alegre, em va abraçar i tot, i de forma molt més amable, però em va dir, és que hemos escuchado cosas que no nos gustaban. Y yo, ostras, yo estaba al otro cantón, entonces no sé más sabe qué, pero... Justamente, él va a ser el que va a decir a un miembro del grupo que le clavara en caña. Ya, o sea, pero cosas... Hombre, a él le agradaba, ¿eh? Cosas que le agradaba, siempre le agradaba. A él siempre le agradaba. O sea, es que... Si no te agrada, ¿para qué demás? O sea, el señor Chimor... No sé lo que va a decir por la boca de la gente, la verdad, porque no estaba allí. Pero si lo demanes, después no vengues a queixarte. No era una queixa tampoc, però sí que em va fer el comentari i com havia fet ja prèviament l'entrevista a Víctor Rubio, dic, mira, és que sí que s'ha dit algo i jo volia preguntar-lo per això també. Vosaltres, jo parlo per mi, per el que tinc al rededor, que és el que veig i el que puc sentir i controlar, però no pots fer-te responsable de que si algú en l'altra part o un poc més per allà insulta, no sé. Sincerament, sempre se vos vin a vosaltres. Ni en partits i partits, i bueno, este jo crec que no... A mi em va semblar dels més sants a nivell afició que he viscut en tota la temporada. Jo també em vaig fer una sensació un poc agridolça perquè al final dius, clar, hem perdut i pareix que tinguem que donar encara demanar perdó. No ho sé, me'n vaig anar un poc en la sessió i així, no? Vaig dir, bueno, jo què sé. I el que deia Ximo, o sigui, Ximo quan estava al Gandia, Ximo incendiava. Incendiava la raba i mos encanta. O sigui, a mi, això xos m'encanten, però no per el tal, sinó per el show business que creen, no? Però, bueno, és que ho diga ell. Bueno, anem a parlar... Anem a parlar ja de lo que ve, que n'hi ha moltes coses a comentar. Lluc Major ja s'ha decidit seu. Això on està? Està, crec que és a 28 minuts en cotxe de Palma de Mallorca. Això no ho sabia jo. És com el pavelló del Raval, saps? Però han triat això. Mira, ahir vam entrevistar... Mira, ahir tenen les imatges del pavelló. No digueu això que teniu que anar allà, eh? I vaig entrevistar el dimarts, va ser, sí, a Juan... Com es diu? Juan Maserra, que és director esportiu i director tècnic del Palmer Bàsquet Gíria, del Palmer Bàsquet Mallorca. Perdó. I ell em va dir que 750 més o menys d'aforo, que les entrades... 750 bé, és una misèria. Per una Eva, a si quanta gent va entrar menys al partit del Gandia? 1.500 persones. Al partit del Gandia? Quan jugava en la fase d'ascens, al partit del Baskonia Salou, quantes? 200? Va bé. El pavelló està bé. Calla. Què passa? No, a veure. L'Eva no necessita un pavelló més gran. Jo m'acaba d'entrar que tinc que alquilar-me un cotxe, però de 28 minuts jo estava... 28 minuts de Palma Major. Han dut el patinet. N'hi ha motos, més barat. El problema està en que es veu que han hagut ahí diverses coses que jo volia comentar, que es veu que no són del tot reglamentàries. Es veu l'imatge, a veure si la poden tornar a posar, per favor, l'imatge de... Mireu les canastes. Les canastes són de techo. Són d'aquestes... Estadounidenses. I se suposa que en lligues nacionals, que depenen de la Federació Espanyola de Bàsquet, les canastes han de ser de peu per reglament. Alguna portaran. Per reglament. Això és subsanable. Però durant tota la lliga, clar, jo a l'enterar-me d'això he mirat partits de tota la temporada del Lluc Major o del Palmer Bàsquet Mallorca i han jugat tota la temporada en aquestes canastes. Punto 1. Punto 2. No n'hi ha segon pavelló per entrenar i van a trobar-se en molts problemes per a poder entrenar els equips. Perquè clar, aquest pavelló va estar replet durant tot el dia de 4 partits diaris. Recordeu la temporada passada. Així el pavelló del Raval la temporada passada es va utilitzar per entrenar. I en aquest segon pavelló havia d'haver, si no recordo mal, ambulància, metge i seguretat. I es veu
que en Llucmajor se les estigui pavelló. No n'hi ha un segon i van a trobar problemes. Sí, clar, antes de que continues, Marc, pensa que estàvem així nosaltres la setmana passada i no entraven ni les nostres apostes. Vull clar, dir, però per tot això... Socuellamos. Socuellamos. ¿Dónde está Socuellamos? Where is Socuellamos? Quasi la més favorit, Socuellamos. Palma, descarta-ho. O sea, és que no valoràvem lo que... Clar, però lo que... Bueno, és que lo que vas a continuar ara és de traca, però és que no ho valoràvem perquè transport... Bueno, avió... Avió, no serà el ferri. Avió... alquiler de cotxe, clar. El tal, el qual, el dormir, el menjar... Sols n'hi ha un hotel disposat perquè una de les condicions que posen per a presentar-te com a seu és que tu els oferis que és... Pues jo tinc reservades, posa't, en tres hotels diferents, 50 habitacions en cada una... Estic dient números a l'atzar, eh? No ens agafem els números. I la suite per als altres. I que els equips tinguin l'opció de poder agafar-se ahí. Bueno, pues es veu que sols n'hi ha un hotel que està pagat a preu de resort, ojito, cuidado, claro, i pues cada club es veu que la despesa és important en quant a gastos hotelers i de, bueno, d'alimentació en el mateix hotel. Continua, que quan anem a Llucmajor veuràs tu lo que hemos... No, jo t'he dit de les coses que estan queixant. No mitgeu això. Jo vaig a dir el que estic pensant. El problema del desplaçament que n'hi ha entre l'hotel i... Jo també, jo no sé per què haurà sigut, però... No, és broma, no ho sé. Sí, jo sí que ho sé. Què és diners? A mi la comissió disciplinària no crec que no va a sancionar. La FEM no va a buscar-te, eh? I de fet, també he sentit per ahí que a la federació no li gustaron ciertos cánticos que s'oyeron en la... Però la gent està flip. Està més flipa. Mira, Querejeta va vindre així i el Baskonia, Querejeta, el primer macarra i l'equip de Baskonia són uns macarres i es van pitar per això. Perquè no van saber guanyar. Estamos calentándonos, eh? No van saber guanyar. I Querejeta és el primer macarra. Querejeta és un macarra. No passa res. Bueno, un poc de macarra. Macarrilla. Eres un poc macarrilla. No falta molt de respeto, però... No, però és una persona bueno, que està molt per damunt. No, exactament. Se la sua lo que li poga... Perdona, retira això, Querejeta, no te portaste bien. Això, no fuiste elegante. Això és veritat. No vas, con parte de la ficció de Gandia. Total, es veu que n'hi ha diversos problemes en Llucmajor que no han agradat, però ja no és qüestió d'un Nispel Bàsquet. Esta informació no me la passa un Nispel Bàsquet. Me la passa, és més... gran part de les coses que he dit, a part de... N'hi ha un altre tema que ara també comentaré. Ixen d'un fil de Twitter d'un xic que sembla que és seguidor del Peixe Galego i que ha fet un fil de Twitter queixant-se. I la primera de les queixes, que se m'ha oblidat dir-la... És el seu Ripoll, perquè està... És el seu Ripoll, es veu que sí. Es veu que sí. I la primera de les queixes és que es veu que el reglament marca, les bases del reglament marquen que el partit del diumenge s'ha de jugar diumenge de matí. L'any passat recordo que va ser les 12, sí. I des del Llucmajor estan fent moltíssima força i sembla que pot ser que s'aconseguisca de jugar-lo a les 5 de la vesprada, en lo que repercutix econòmicament també, per horaris, una nit més d'hotel, vestint dilluns, etc. Això és perquè pensen que es jugaran. Clar, jo m'imagino que ells contenen que jugaran diumenge, perquè ells, igual que nosaltres... Acabaran de nit prou tard i volen jugar per la vesprada per poder tindre... ¿Qué os parece la sede? Dicho todo esto. Llucmajor. No ho sé, jo no ho entenc. Recordeu que les xarxes es veuen en tots els punts. No passa, a mi no he d'anar. Jo crec que en tots els hàndicaps que estàs col·locant no me quadra l'elecció d'aixa sede. A veure, no, jo retiro el fet que hagi sigut un tat algú o algo. No és cert, no anem a negar. Reiteren les paraules, però... Tots els clubs posen diners. Ara posa més del compte. M'estic referint jo a això. Lo que no entenc és de veres, o sea, i no fa falta, i qui vulga que es vega el programa de la setmana passada, però ja van fer així un... Sí, un dels possibles llocs, sí. O sea, fent el desglose de los pros i los contras de cada uno de les possibles sedes, i esta estava, vamos, era... I has vist que el nostre criteri... Socuellamos i... Estava per davant de... Socuellamos? Socuellamos i... Socuellamos estava per davant de Palma. Jo no ho entenc. Jo, per lo que suposo manejar, jo entenc a vegades ixa falta a vegades que tenen de... que necessiten fer coses, que Palma, que tal, que sí, vale, d'acord. O sigui, puc entendre ixe sentiment seu. O sigui, entenc els de Palma de dir, volem així que la gent vinga, sempre som nosaltres els que hem d'anar així o allà.
Vull dir, aquest sentiment l'entenc. En l'entrevista que li vas fer l'altre dia, i dia que havien fet la fase d'ascens de Lliga Femenina. Sí, sí, fa, i estava buit el pavelló. Sí, la federació ho va veure bé. Estava buit el pavelló, no és broma, no, perquè he vist imatges. Com la setmana que ve, també, man. Una locura. Anava a dir alguna cosa i ara se m'ha anat. Però bueno, mentrestant, mentre em torna a vindre al cap... Ah, no, sí, ja me'n recorde. Que vaig llegir ahir en el Diario de Pontevedra, que és una de les altres coses que també... Però tu què fas, tio? Home, pues jo m'informe. Jo m'informe. El Diario de Pontevedra, perquè el Peixe Calego és de Pontevedra. Per això estava llegint-me ahir. El Diario de Pontevedra... De Marín, en concret. I posava, abans del partit front a Getxo, un article que deia que per molt que guanyara a Getxo, el Peixe Galego es plantejava no anar a la fase per tema econòmic, per el que estem parlant, desplaçaments, estància en Palma, que és més car, alimentació, tots aquests temes. Si un club ja es planteja no anar a la fase, poseu-vos que el Peixe Galego guanya. Què passa? Vull dir, què sentit té tot això? Cap. Què passa? Que és que no aconsegueix entendre. És com l'any passat, que Salou jugava en la seva plaça i en la del Barça, pràcticament assegurada abans de començar. Vull dir, si aquest equip, que a priori és el més fluix, tot s'ha de dir. Mires a priori. A priori, efectivament, a priori. El més assequible, entre cometes. Però imagineu, no, que guanya, que podria ser, evidentment, que està en una fase i tots els equips de la fase van a ser complicats. Si ja no te pots plantejar anar a la fase, imagina't si la guanya. Jo crec que per a ells, per al Peixe Galego, serà un viatge... De placer, no? Per tota la temporada que han fet, que han aconseguit guanyar el Getxo... Com Castelldefels l'any passat. Perdona, o sigui, el Peixe Galego està igual de lluny que nosaltres. Vull dir, un avió, una hora més, una hora menys... Algú també queixes que per anar a Palma, a Logroño, tindrà que fer una hora i pico d'autobús a un aeroport i després... Bueno, és que n'hi ha moltes queixes de diferents clubs. Nosaltres. I a banda de tot això, pensa el poc de temps que tens, perquè és la setmana que ve. Clar, no, això sí. Me sap fatal, però és que mos quedem sense temps i sé que teniu ahí coses preparades de rivals. Però bàsicament, aixina molt ràpid, en format de titulares, Alcobenda serà el Salamanca de l'any passat, no? El Tormes. A priori serà el que puja directe. I entre Palmer i nosaltres es juguem el segon puesto per a jugar diumenge, no? Sí, jo crec que sí. Palmer, a priori, molt a priori. Palmer tenen a un jugador... Palmer tenen a un jugador que Toni Vicenç. Toni Vicenç. 33 anys. 33 anys i està promediant 18 en 66 punts i 9 rebots per partit. Jugador de l'Ebor, fa dues temporades. Sí, jugador de l'Ebor, un mítico mallorquín, o sigui que molt atento a aquest tio. Llevat d'això, crec que poc més. I com a dato, Alcobendas 26 de 26 en Lliga regular i Palmer 0 derrotes en Lluc Major. En això jo crec que és tot, no? Jo mirant les estadístiques, l'únic que estem millor que és a 3-3 és el balanç defensiu, que som l'equip que menys punts ha rebut en Lliga regular. Com dia a la porta, no estem tan mal, joder. No estem tan mal, no? Però bueno, tot això, totes les estadístiques... S'ha fatal que has fet feina, però no em podem comentar tranquil·lament. No te preocupes. La setmana que ve o l'altra, no sé, quan tornarem... Tota la culpa de Lliga. Ens hem tirat massa ahir. Massa rato en el partit del dissabte. No es mereixia tampoc tant. Bernat Martínez, moltes gràcies. És que m'ho quedes necessitem, moltes gràcies. Adrià Camarena. Tornem la setmana que ve. És que no... L'altra. He de veure-ho perquè pot ser que jo me'n vaig a Palma. Està dient elegantment que no. No, ja. I Alberto, moltes gràcies. Tenia preparat la cançoneta de cumpleaños feliz per a posar-te-la, però és que no m'ho dona temps. Feliz aniversari, eh? Gràcies. I a vostès també, moltíssimes gràcies. A mi, també, sí que m'han posat. Que bonito. Moltes gràcies. Per lo menos un segon ha donat-te. Moltes gràcies. Soc jove d'espíritu, tinc 40 anys, soc jove d'espíritu, però el cos no m'acompanya. No, no. Me veres. Tinc cos d'home major, però mentalitat de... Viejo. Viejo, sí. Soc mitad y mitad. Bueno, està, feliç aniversari, Alberto. Moltes gràcies. I de part de tota Telesafor. I moltes gràcies a vostès per estar una setmana més a l'altre costat, en este tronxo de programa que vos presentem cada setmana. Demà tornem, com sempre, amb més Fem Esport. Una forta abraçada i fins demà.